Hola, sóc Anna Rossell i us llegiré un poema del poemari Auschwitz-Birkenau, La parada dels bedolls, publicat per Inverso en bilingüe. Auschwitz-Birkenau, La pradera de los abedules. Us llegeixo el darrer poema. Berlín, Cora, Berliner Straße 1. Parlen milions de morts des del ciment, des de la pedra freda i uniforme de l'horror. Clama la immensitat del silenci eixordador. Reclama la presència dels absents. És un ciment igual, un mateix negre igual, infinita planura homogènia de la mort, de sofriment igualment infinit i quotidià, d'incertitud igual, no té noms el ciment. Són tants milions els noms, criden al cel els noms, i el cel resta mut a tantes veus. La raó emmudeix davant de tantes morts. La mort m'engoleix a poc, em porta pels passadissos foscos del ciment. Tenen un destí cert, és intrincat però cert. M'aïlla de l'exterior la mort, m'atrapa en el si del laberint. És de ciment de cendra aquesta mort, em travessa la pell amb els dits fins, em fa un nus a la gola aquesta mort, m'ofega amb mà potent i decidida aquesta mort. La mort té les parets altes i fosques, empetiteix, redueix, esvaeix del tot aquesta mort. El sol sota els meus peus és insegur, no és llisa la por que em posseix, l'ofec és ondulat, no hi ha cel enllà de les parets, tan petit em sento dins la mort, i falta l'aire dins de la foscor, el ciment ho envaeix tot, presència absoluta del ciment, presència absoluta de la mort. És vertical la mort i horitzontal. Horitzontal són les tombes de tants morts. No ocupen les tombes aquests morts. Ocupen l'aire que no hi ha. Són de cendra, de ciment. Són record de cendra del passat. Companyia de cendra en el present. Cendra perquè no sigui en el futur. Aquí els camins són tants, i tants camins porten al destí cert, porten al mateix lloc aquests camins, camins que porten a més i més camins, que condueixen de nou a més camins, replecs matisats del sofriment. Algú de sobte travessa el lluny el meu, algú altre més enllà em veu des del seu, un tercer home creua el meu camí. Tots anem sols, són solitaris i de molts aquests camins. És solitari i de milions aquest destí. El camí de la mort és ben igual, diferentment igual. Prové de distints llocs, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc.